com sol·licitar ERIDECAT certificat. ERIDECAT certificat te permet accedir e signar gestions damb er ordenador e garantís era tua identitat en internet. Lo pots demanar s'és major d'edat e has DNI, NIE o passaport vigent. Te calerà anar personalment en una entitat de registre en ta validar la tua identitat a finalitzar el procés. En ta sol·licitar-lo, accedís a la pàgina web idecat.cat. Selecciona Sol·licitud de certificat e prem Continuar. Emplís el formulari. Rebrem que les donades del certificat deuen coincidir amb els de ton document identificatiu reconegut. Prem Continua. Emplís la paraula de pas e prem Sol·licitar certificat. Ja has fet la sol·licitud d'ERIDECAT certificat. Rebrem que te calerà anar en una entitat de registre IDECAT en ta validar la tua identitat ta finalitzar el procés. Consulta la relació d'oficines en la pàgina principal del web idecat.cat. Porta document d'identitat original que has de servir en la sol·licitud.